La Generalitat Valenciana invertirà aquest any més de 25 milions d'euros per modernitzar els regadius, a més de prop de 9 milions d'euros en subvencions per a les comunitats de regants. El conseller d'Agricultura, Aigua, Ramaderia i Pesca, Miguel Barrachina ha destacat que aquestes mesures són essencials per millorar l'eficiència hídrica i energètica de les explotacions agrícoles valencianes, fent que l'agricultura de la regió siga una de les més avançades en reutilització i ús eficient de l'aigua. La comunitat valenciana és el territori d'Espanya que més, agua, ahorra y que mejor reutiliza este recurso. Por eso nos sentimos enormemente orgullosos de la actividad que desarrolla la Federación de Comunidades de Regantes de nuestra Comunidad Valenciana y nos hemos comprometido a seguir invirtiendo. De hecho, más de 25 millones de euros van a dedicarse este año a la modernización. de nuestros regadíos para que los alimentos de las huertas valencianas sigan siendo los mejores del mundo. Durant una reunió amb la Federació de Comunitats d'Erregants de la Comunitat Valenciana, barrachina China la tasca dels agricultors en la conservació de l'aigua, especialment en períodes de sequera, i ha reafirmat el suport de la Conselleria d'Agricultura al sector. Barrachina ha posat en relleu la recent incorporació de les competències en matèria hídrica a la Conselleria d'Agricultura i ha expressat la seva voluntat d'exigir al govern d'Espanya els cabals necessaris per garantir les collites.